sé que era escoltar-me i dir-me tot allò que em cal per superar-me. No penso deixar que res ho espatlli. No vull fer marxa enrere. No ho faré. La felicitat m'espera. Jo vindré. No penso preocupar-me, que la vida pot ser una festa. Ballem sense mesura. Sent el ritme, la vida s'encomana. Fem un got per celebrar que som aquí. I que passi el que passi, fem junts el camí. Res ja no m'espanta. Ara sé que la força m'acompanya. Porta aquest got que brindarem. Serem lliures, això ho celebrarem. Ballem sense mesura, curant-nos les ferides. Cantem. Hola, nens i nenes! Avui és l'últim dia del curs i les senyoretes d'Educació Infantil... Us volem agrair a tots i a totes vosaltres l'esforç, la constància i la implicació que ens heu dedicat en aquest curs. Dir-vos també que tots i cadascun de vosaltres heu estat, sou i sereu els nostres superherois i heroïnes. Ha estat un curs en el que hem hagut de superar algun obstacle, com el coronavirus, però ho estem aconseguint. I sabeu què? Ho estem fent gràcies a vosaltres. Sense vosaltres, res tindria sentit. Per tot això i per molt més, us desitgem que passeu un gran estiu acompanyats de les vostres famílies. Dir-vos que us trobem molt a faltar. Això ja ho sabeu. Però ben aviat ens retrobarem per començar amb un nou curs. Ple d'il·lusions i nous reptes. Us hi esperem a tots i a totes. Bon estiu!